PlayStoPlug volem facilitar la vida als conductors de vehicle elèctric. Actualment, els cotxes elèctrics tenen una autonomia limitada i els conductors tenen por de no poder arribar al seu destí, ja sigui perquè els punts de recàrrega o bé no estan operatius o bé necessiten una targeta específica per poder-los activar. En PlayStoPlug el que oferim és una plataforma en la qual els usuaris no només poden veure la informació dels punts de recàrrega, sinó que també poden veure el seu estat en temps real i poden activar-lo des del seu telèfon mòbil. Actualment, a la nostra aplicació, mostrem més de 50.000 punts de recàrrega a tot el món i tenim més de 500 usuaris donats d'alta. El fòrum d'inversió ens va servir, per una banda, per entrar en la plataforma d'inversió col·laborativa, on hem obert la nostra ronda d'inversió, i també en l'espai de networking, on vam poder contactar amb el que seria el principal inversor d'aquesta ronda. La ronda la vam tancar amb 125.000 euros, i van entrar 101 inversors diferents. Amb els diners que hem aconseguit en aquesta ronda, tenim previst començar la nostra fase de comercialització. Fins a dia d'avui hem aconseguit validar el nostre model de negoci i hem aconseguit desenvolupar la nostra plataforma, i ara faltarà vendre-la tant a nivell estatal com també a nivell europeu.